Últims preparatius abans de començar el nou curs escolar. A l'escola de Can Manen, aquest any, doblen la línia de sisè de primària, de manera que en guany totes les escoles de Cardedeu comptaran amb dues classes de sisè. Ja fa dies que el centre compta amb el material per començar les classes i també ha comentat dels 24 professors del curs passat als 26 i mig d'aquest any. Teníem aules encara de suport i desdoblament. En aquest moment totes les aules de classe estaran plenes. I cada any hem anat rebunt, rebent, a mesura que anava pujant el grup, anàvem rebent la dotació que ens faltava de material de taules i cadires per part del departament. Per tant, aquesta és l'última remesa de material d'escola de, que ens arriba. I a nivell de professorat també hem incrementat la plantilla i en aquest moment doncs, ja sabem que l'any que ve doncs, ja no tindrem més increment de plantilla perquè ja hi som tots. Una altra novetat que presenta el nou curs és que el centre incorpora al seu projecte educatiu les aules per ambients, on s'hi barregen alumnes de P3, P4 i P5, una experiència que van provar l'any passat i que va donar bons resultats.